Saps on va parar això? És una sortida cega. Segons els veïns no hi puja mai ningú. La porta forçada ens diu que algú va entrar per l'escala. Però l'Eva va arribar amb algú. Això és el que diu la veïna? I si hi havia dos homes? Un acompanyant i l'autèntic assassí. Si és així, tots dos coneixien l'Eva. No van trencar ni forçar res per arribar a ella. No ho sé, Sara. No ho sé. Però que no hi he pensat abans. T'acompanyo. A mi també m'interessa el que diguin al laboratori. Ja, Sara, però és que no podem marxar tots dos. I tu sol sí? Al final pensaré que m'enganyes amb un altre. Què deveu haver fet perquè us donguin aquest cas? Al cos odien a les lesbianes i als solitaris. Ja ho saps. Com van les empremtes? Les empremtes? Quines empremtes? Abans he portat unes empremtes perquè les processéssiu. Anna, saps de què et parlo, oi? Què passa, Pol? Què passa? Fa anys que som companys i no t'havia vist mai traspaperar unes proves. La nit que van assassinar l'Eva vaig estar amb ella. Vam anar a casa seva, em follar i vaig fotre el camp, això és tot. I esperes que et cregui? Vinga, Sara, jo no sabia que era la filla de l'Humbert, i molt menys que era una policia. Doncs si tu no hi tens res a veure, per què no ho expliques i ja està? Parla'm amb Frank. En Frank vol arribar lluny. Potser sí, però en Frank no et matarà per ficar-te al llit amb la filla de l'Humbert. Els afers interns creuen que l'Humbert pot saber alguna cosa. Au, vinga. No em fotis, Pol. Pensa-ho, Sara. Si l'Humbert estigués implicat, ningú dubtaria d'ell sent qui és. I si tu formessis part d'en Max? Això és el que penses de mi. I què vols que hi faci? Tu saps en quin merder em fiques? Només et demano una mica de temps per trobar l'altre tio que va entrar a la casa i haurem arribat a l'assassí de l'Eva. Fins que el laboratori confirmi alguna cosa. Tornem al pis i acabem d'una vegada. Merda. Merda, però què ha passat aquí? Em creus, ara? Se suposa que no ens havíem de bellugar. A veure com ho expliquem, això, ara. Però què buscaven? Ho han regirat tot, només els ha faltat rebentar el terra.